Bon dia, tornem a estar aquí, anem a fer una mica de ioga avui de peu. Com sempre anem a portar l'atenció al cos, ens oblidem de les distraccions i ens observem. Observem com estem. Observem els nostres peus, com s'arrepengen al terra. I canviem una mica el pes, cap endavant, cap enrere, cap a un costat, cap a l'altre, observant els punts de recolzament. I dobleguem una mica els genolls i pugem. I dobleguem i pugem. I ara anirem a posar les mans al primer espai respiratori. Inspiro, l'abdomen s'infla, expiro, torna. Inspiro, expiro. I a les costelles, ompliu-vos d'aire, d'oxigen, d'energia. Inspiro, expiro, apreto una mica les costelles perquè l'aire es buidi. Inspiro, expiro. I per últim, mans a les clavícules. Molt bé, deixem els braços al costat del cos i comencem treballant una mica les cervicals. Baixem la barbeta cap a l'esternó, portem una orella cap a una espatlla, agafem aire i anem cap a l'altre cantó. Inspiro, expiro. Inspiro, expiro. Una última vegada. Inspiro, expiro. I tornem al mig. Molt bé, anem a posar els braços en creu i anem a fer com un molinet. Els braços cap enrere i cap endavant. Molt bé, i afluixem. Anem per la pelvis, anem a fer rotacions a la pelvis, cap a una banda i cap a l'altra banda. Molt bé, i parem al mig. I ara anem per les cames, anem a fer petits moviments per desbloquejar les articulacions cap a un cantó, cap a l'altre cantó. Molt bé, i l'altra cama, sempre hi ha dos cantons, un cantó i l'altre cantó. Molt bé, i parem. Anirem a agafar la piloteta negra i passar-la una mica pel peu. Primer per tot el peu i després apretem els llocs. Si no fa excessivament mal, ha de ser un dolor alliberador, que destensi, i sempre que traiem l'aire i intentem afluixar. Canviem de peu, agafeu-vos a la cadira, això també ho podeu fer asseguts, assegudes. Molt bé. I parem i anem a fer una mica de grounding. Els peus paral·lels, que vol dir fer terra, vol dir baixar tot cap al terra. Obrim una mica la boca, sacsegem, botem, podem treure una mica la veu.
Això us descarrega. I anem a fer cantó i l'altre cantó amb els braços ben deixats anar, ben deixats anar. Molt bé. I parem. Vale, avui utilitzarem la cadira. Us agafeu la cadira. Vale, us estireu una mica. Noteu que podeu estirar tota la columna i aixecarem una cama. I baixarem. I aixecarem l'altra cama. I baixarem. Molt bé. I ara anirem un altre cop amb els peus paral·lels, sentint que ens estiren de la coroneta, notant els braços ben al costat del cos. Deixarem caure tot el nostre cos cap a la dreta, sentint la gravetat, i pujarem el braç esquerre amunt, palmell de la mà que mira el sostre. Respirem aquí. Un cop estiguem amb la postura, millor volem anar una mica més lluny. I com si fóssim una balança, tornem al mig, deixem caure tot el cantó esquerre i pugem el braç dret. I mirem la mà. Respiro. I tornem al mig. Ara lligarem un moment les mans enrere, sempre els peus paral·lels, i obrim el pit cap enrere. Obrim el pit i d'aquí fem Utkatasana, una postura de força i sense parar ens en anem cap al terra. Els dits de les mans, sota els dits dels peus, afluixem les cervicals, inspiro, estiro les cames, expiro, doblego. Inspiro, estiro, expiro, doblego. Caminarem les mans una mica davant dels peus i obrirem un braç cap a un cantó, baixem i l'altre cap a l'altre cantó i baixem un parell de vegades més. Molt bé. I doblegant molt les cames, arrodonint l'esquena, vèrtebra per vèrtebra pugem. Molt bé. I anem a fer una torsió. Em poso d'esquenes perquè us sigui més fàcil. Traiem els índexs. Un índex cap al cel, l'altre cap a la terra. Aixeco el taló de l'índex que mira al terra i em giro. No us oblideu de respirar pel nas, omplint els 3 espais: abdomen, costelles, clavícula i buidant pel mateix ordre. Tornem, belluguem una mica les espatlles, enrere, endavant, i anem cap a l'altre cantó. I torno a bellugar les espatlles. Cap enrere, cap endavant. Molt bé. I anirem a seure a la cadira de nou, sempre amb els peus paral·lels, la distància de la pelvis, i anirem a fer buits ajaguts. Amb la punta del nas ens imaginem que tenim un llapis
i fem el símbol de l'infinit. Primer comencem fent-lo molt petit, molt petit. I després el fem mitjà. I després el fem gran. I cada cop el fem més gran. I quan ja és el màxim de gran, canviem de sentit. Tornem per allà on hem vingut i de gran el fem mitjà i després el anem fent petit, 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 fins que parem. I anirem a obrir les espatlles, enrere, i endavant. I cap a un cantó, i cap a un altre cantó. Ben suau. Molt bé. I pararem, posarem les mans amb namasté, els colzes ben oberts. Inspiro i a l'expirar tanco el perineu, amago el melic, apreto les mans i afluixo. Inspiro, expiro, tanco el perineu, amago el melic, apreto les mans i afluixo. Tornem, inspiro, expiro, tanco el perineu, amago el melic, apreto les mans i afluixo. I farem una torsió, inspiro, expiro, vaig cap a un cantó, torno al mig, inspiro, expiro, vaig cap a l'altre cantó i tornem al mig. Posem les mans així a les cuixes i agafem aire. I mentre deixem anar l'aire, tanquem el perineu, amaguem el melic i baixem la barbeta. Deixant anar l'aire. Tornem, inspiro, expiro, tanco el perineu, amago el melic, baixo la barbeta. I afluixo. Una última vegada. Inspiro, expiro. I afluixem. Vale. Ara anirem a fer el que se'n diuen crilles, que són neteges per buidar l'aire residual que hi ha als pulmons. Si no buidem, no podem omplir. Qui fa la feina és el diafragma. Els pulmons s'obren, el diafragma és un muscle que es contrau i es dilata. Vale. Anirem a fer 7 cops això. Agafem l'aire pel nas i el deixem anar fort per la boca. Inspiro. Portem 3, 4... 6 i 7. I ara tancarem els ulls, sentim la nostra respiració. Primer la nostra respiració natural, la que surt sense fer res. I a poc introduïu Mahat Yoga Pranayama, la gran respiració iògica, omplint els 3 espais,
abdomen, costelles, clavícula i buidant pel mateix ordre, abdomen, costelles, clavícula. I compteu que la inspiració i l'expiració siguin iguals, tinguin el mateix temps. I ara agafarem l'aire pel nas i el traurem per la boca, però el temps de quan traiem l'aire per la boca serà el doble que quan l'agafem pel nas. Si agafo pel nas, inspiro i conto 3, 4 o 5, quan el deixo anar per la boca fent el soroll del vent, haig de comptar 6, 8 o 10. Provem-ho. Inspirem. Aquesta és una respiració relaxant. Ara us podeu quedar a la cadira o potser millor us podeu estirar i anem a fer una relaxació al somriure interior. Dibuixarem un somriure als nostres llavis i portarem aquest somriure a les diferents parts del nostre cos. Porto aquest somriure als meus peus, als turmells, a les cames, als genolls, a les cuixes i a la pelvis i tot el que la pelvis conté, els meus òrgans genitals, els meus òrgans reproductors, els budells i l'abdomen i tot el que l'abdomen conté, la melsa a l'esquerra, l'estómac al mig, el fetge a la dreta, i porto aquest somriure a la caixa toràcica i tot el que la caixa toràcica conté, els pulmons, la tràquea, l'esòfag, la tiroides i el cor. I porto aquest somriure a les meves mans, als canells, als avantbraços, als colzes, al braç i les espatlles. I porto aquest somriure a la gola i el que la gola conté, les cordes vocals, i a la llengua,
les galtes, les orelles, els ulls, el nas i el front i a tot el crani i el que el crani conté, el cervell, i com si fos una cascada de pau i tranquil·litat que inunda el vostre cos, baixant per la columna vertebral. Descanseu. कात्यायनी महामाये खड्गबाणधनुर्धरे खड्गधारिणी चण्डी श्रीदुर्गा देवी नमोस्तुते। वासुदेवसुते काली वासुदेव सहोदरी वासुदेवसुते काली वासुदेव सहोदरी वसुन्धरा श्रीनन्दे श्रीदुर्गा देवी नमोस्तुते। वसुन्धरा श्रीनन्दे श्रीदुर्गा योगनिद्रे महानिद्रे योगमाये माहेश्वरी योगसिद्धिकरे शुद्धे श्रीदुर्गा देवी नमोस्तुते। शङ्खचक्रगदापाणि शार्ङ्गजायत बहवे शङ्खचक्रगदापाणि शार्ङ्गजायत बहवे पीताम्बरधरे धन्ये श्री
poc a poc podeu fer respiracions profundes, petits moviments amb el cos i tornar. Namasté.